fet el 8è Festival de Circ i d'Humor, conegut com Son Cervera Clown. Una festa on s'hi realitzen tallers, passacarrers i espectacles que animen a grans i petits. El circ, els malabars i sobretot moltes rialles han estat els protagonistes del Festival de Clown de Son Cervera. Petits i grans s'han preparat per l'ocasió. Un nas vermell, un coret a la galta o una flor al front. Tots ben maquillats per participar amb humor en aquests desenfadats actes que s'han celebrat a la plaça del poble. Muy bien, hemos venido con las niñas esta tarde, los han pintado ahí en el cine y ahora estamos esperando que sea el circo, se lo están pasando muy bien, nos está gustando mucho. Nosotros venimos d'Artà a hacer la festa de payasos amb la María, que l'han pintat un poc, y ahora seguiremos la festa amb ella, porque ella se lo está pasando muy bien, aquí a Son Cervera. María, digues hola. És una tradició, que és festival de clown. Nosaltres m'ho passem bomba, nines, grans, tots, disfrutar. Avui comença bé, molt bé, amb aquesta gent, nosaltres que hem tocat, i ara a veure com aconsegueix, però super, com sempre, molt bé. M'encanta, m'agrada molt, és molt divertit i els nens estan encantats amb això. Bé, seria molt bé que tots els anys se pogués fer igualment que en guany. Aquest espectacle m'agrada molt perquè hi ha molta gent que juga i fa aquestes coses i com veus ja que hi ha molt de show i totes aquestes coses i està molt xulo. Qué bueno para los niños, ¿eh? Es un tarde muy especial, la música, la atmósfera está perfecto, está perfecto. Bueno, hemos venido a ver los payasos, pasarnos un rato bien. Hay que mi niña está un poco asustada, pero ya se espabilará. ¿A qué sí? Nosotros acabamos ya.